apaguem les espelmes i les engeguem, no? Sí. Oh! Que m'estia tota la cera. Ah, sí? Hòsties! El museu de cera. Cago en la puta. A veure, espera. El cafè amb llet també. Vale, ja està això, ok. A veure... Bueno. Bueno. Què tal? Com estàs, Pep? Ja hem començat. Em sembla que sí. Hòstia. Vale. Bé. Sí? Bé. Sí. Estem fent Halloween a l'estiu. Bueno, sí, estem a juny. O juliol. Juliol, ja. Estem a juny o estem a juliol? No ho sé, la veritat. Juny. Juny. El 25 de juny. I estem sense pressupost? Sense pressupost, sí. Ens han tallat la llum? Ens hem quedat zero pressupost. De fet, aquí tinc anotat que Què? que ja no hi ha més podcasts a l'Spotify perquè hem de pagar si volem tenir més minutatge i no tenim diners, així que no hi ha Spotify. No hi ha llum, tampoc. No hi ha Spotify, no hi ha llum, no hi ha contingut. no hi ha decorat, no hi ha contingut. No hi ha contingut. Hòstia, Déu-n'hi-do. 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 Ostres, ara hi haurà gent que ens estarà veient que potser mai han vist una d'aquestes. Ah, No? bueno. És possible? Com Sí. feia que no ensenies una espelma a tu a casa? Jo des de que se'n va anar a la llum fa... O sigui, vaig anar amb espelma fins que me'n vaig recordar que el mòbil tenia llanterna. Ostres, Sí. Va ser tota una experiència. És el que et deia l'altre dia. Abans, antes? fa molts anys, només es movien amb espelmes de nit. Sí, senyor. Hòstia, que dur, que no veus un pijo, tio? No. No veus un pijo? És a dir, no m'estranya que s'inventessin històries de por, I segurament molta gent va morir cremada sense voler. Pues segurament. Por seguro. Seguro. Mira, també he portat aquest control remot que cada cop que el deixaré mig a la taula i cada cop que algú digui una cosa que no li sembli apropiada, pues pot apretar aquí i surt fum. Hosti, pens. No hi ha... Bueno, potser ens hem quedat sense pressupost per comprar aquesta màquina. Hòstia, quina pudoreta que fa. Bueno, és una mica de... Sí que fa por, Sí que fa por. És una mica d'ambientació... Tens alguna història de por que em vulguis explicar? Aviam, deixa'm fer memòria. No tinc una història de por com a tal. Mira, és una llegenda japonesa d'una noia que es diu Teke Teke. Teke Teke? Teke Teke. Sembla un nom de xocolatines. O de videojoc. També. El Tekken. Que ara t'explicaré. Ostres! Que em van robar el compte de la PlayStation. I, bueno, no, és igual. Primer la Teke Teke. Sí. I després la història de la PlayStation. Doncs resulta que una noia va caure a les vies del tren i la van atropellar i va quedar partida en dues meitats. I diguem-ne que la meitat superior es va dedicar a perseguir la gent i com que caminava així rara... Bueno, en braços, no? Exacte. Tipo... I sonava teque, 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 teque. I per això li van posar aquest nom.
I ja està. És a dir, l'únic que feia era perseguir la gent per tallar-los per la meitat per no sentir-se sola. Ostres. Sí, aquests japonesos, màsters del terror. Bueno, ara es podria apuntar a les Olimpiades dels Paralímpics. Sí, teque. Sí, no? Vaja. A la natació, no sé. No, sí. Jo no tinc històries de por. La xica de la curva. La xica de la curva? Sí. Bueno, la que t'estava esperant allà i... Exacte, i pujava al cotxe. Bueno, la xica de la curva també és la història d'aquella que havia de perdre. Bueno, és igual. És igual. Com no vas a dir alguna fora de to? Hòsties! Hòsties, d'aquí sortirem com el salmó fumat. Cago en la puta. Les embarassades són les xiques de la curva. Vale. Curva era en rus, no? Volia dir... En polonès. En polonès. Què vol dir en polonès, curva? Fuck. Fuck. Fuck? Fuck. Merda. Fuck! Fuck! O sigui, ells diuen what the corba. What the corba. What the corba. Això. Què? Ha parlat la tècnica de tot. Hola, Anna Murillo, no t'hem saludat. Hola, tècnica de tot. És que esteu tan íntims i parlant tan fluixet que dona gust, saps? No volia interrompre-us. En realitat em sento una mica com l'Iker Jiménez de la nave del misterio. Bienvenidos, tu vas dir, a la vagoneta del misterio. A la vagoneta del misterio. Sí, el que volia dir. No sé si els nostres estimats youtubers, believers, o com es diu els seguidors de youtuber? Déu-n'hi-dowers. Déu-n'hi-dowers. Els Déu-n'hi-dowers. No sé si es van assabentar que va haver un episodi, el número 5, que van penjar com a l'error de Windows. I bueno, va ser perquè la nostra estimada tècnica de tot... Un apunt. Si els nostres seguidors no se'n van adonar, qui cony se'n va adonar? Inquietante, ¿verdad? I potser no per sé. això Spotify ens fa pagar. Exacte. No, em sembla que des del tercer episodi o des del segon episodi no hem pujat els subscriptors. Fills de puta, o sigui, per crear contingut, entre cometes, has de pagar. És a dir, no ho entenc. No ho entenc. No es fomenta. No, foment del treball. El sistema està corromput. Corrompost. Per cert, Corrompit. avui quan he baixat del tren de la Renfe he començat a entendre aquest gir que està havent cap a l'extrema dreta, perquè tu pares a pensar tot el transport públic que semblem ratpenats tots a la Renfe, perquè tu mires així en perspectiva i només veus braços, saps? I et venen els ratopenados, que li diuen alguns. Jo recentment he estat a Berlín i allà també passa. Sí? Sí. Veus? De tant agafar-te a la brana... No, se li va quedar. Clar, ja se't queda. Els nens ja neixen. Se't queda el braç i surts que ja no et costa aixecar el braç. I potser per això a Europa han sortit aquests resultats a les últimes eleccions. Podria ser. Per culpa del transport públic. Jo he estat 2 dies allà. A Berlín? I a Berlín. El Encantador. A Berlín, l'Encantador. I he començat a notar com una rampeta aquí a la part de sota de l'aixella i se m'aixeca sobre el braç. Ostres. És molt xungo, tio. I què t'ha semblat Berlín? Jo he estat dues vegades. Bé, té un punt alemany. Sí, no? Sí. Encara gràcies que hagi quedat algú alemany. Sí, la cosa està entre dos muros. Clar. Sí. L'arquitectura és una puta merda. La que queda. Amb tot el respecte pels senyors berlineses, però no, l'arquitectura és tan sòbria que et venen ganes de suïcidar-te. Ostres. La berlinesa també està molt bona. Sí, no? i la berlina també és molt còmoda per tota la família. Sí, espectacular. I la gent molt bé, molt maca.
molt maques. És a dir, jo me'ls mirava, són superacollidors, jo me'ls mirava i dic, hòstia, tio, veiem-vos? Ningú diria que fa uns anys en vam matar aquí milions. No. Bueno, ara ja no són els líders en això. Ara ja els han passat per la dreta, mai més ben dit, no? Qui els ha passat per la dreta? Bueno, els d'allà baix. Els que tenen una estrella... Una estrella blava. Ah, conyo, els jueus! Sí, ells mateixos. Bueno, perquè van aprendre la lliçó. Clar. Van dir, abans que me la fotin, la foto jo. Exacte. Sí. En defensa pròpia. Sí, això sempre. Justificadíssim. Ja està. Portar una estrella a la bandera és com portar ulleres. Sí. A mi no em pots pagar. A mi no em pots pagar. No, doncs vaig al·lucinar amb Alemanya, tio, en sèrio, amb Alemanya, amb Berlín, concretament en un barri de Berlín, en realitat 3 carrers de Berlín. Quin era? No me'n recordo el nom. Kreuzberg o Kreuzberg? No. És el barri turc. Kreuzberg és el barri turc, que allà vaig estar. No, jo estava a prop de l'estació d'Ostkreuz. Val, no. A l'est o a l'oest? Ost és est i Kreuz és Kruse, la cruïlla de l'est. Vale. Allà. I molt bé, vaig anar a veure Tull. A Tull? A Tull. Home, i què tal? I què tal? Pues, què tal Tull? Pues molt bé, tio. Sí? Va agradar molt. Tenen un catxo espectacle, els cabrons. Bueno, jo avançaré que vaig parlar amb l'Àlvaro, que és amb el nostre amic corrector, i sé que no estava gaire content. T'explico per què. El context era immillorable, era un amfiteatre situat enmig del bosc, plena natura, però què va passar? Que el concert d'entrada ja va començar amb llum del dia, i l'espectacle de Tull es basa molt amb els llums, les projeccions, i diguem-ne que estava una mica descafeinat, saps? És com si et fessis una cafetera de marro. Això li sumes... Espera't, això es mereix una mica de fum. No t'has fet... Sembla que em passi la corrent cada cop que s'encén això, amb aquests llums. Sort que no és inflamable el líquid. El líquid? Perquè ja porta líquid, que l'escalfor l'evapora i surt amb... Hòstia, i surt amb... amb aquesta... M'agrada molt l'olor. Llàstima que la gent del vídeo... Llàstima que la gent del vídeo no puguis olorar-lo. Perdona, que t'he tallat, era per posar-nos en context. De què parlava? Hòstia. De Tull, el context. Tull. Sí. L'espectacle va començar així descafeinat. Així, és veritat que t'he dit del marro. No t'has fet mai una cafetera de marro? És que quan has dit marro m'he rigut perquè m'imaginava una cafetera de merda. De marró. Aquesta encara no l'he feta, però tot arribarà. Marro no sé què és. El marro és el cafè que queda després d'haver fet la cafetera, saps? A la cassoleta, que queda allà un cafè... Com els que quan fumen... Utilitzat. Com els que fumen tabac de liar, que agafen allà les engrunes. Això és com el tio que va a la discoteca lliga, se'n fa una, o la tia que va a la discoteca i lliga i se'n fa un, o el ti lliga i se'n fa algú i al cap d'un rato se'n fa un altre. Ostres. És marro, perquè no està brut. Val. No s'ha dutxat. Vale. Brute. Això és el marro. Vale. Doncs... Hòstia, doncs, quan l'expressió aquesta d'aquí a marro... Exacte. Però jo no l'associava, això. A la discoteca aquí a marro voldria dir, tio, que no t'has dutxat, aquí s'hi rasco amb la pala de gelats, saps? Puc treure... Sí, amb la bola, la pilota. Puc treure una boleta de merda, de ronya. Aquí a marro jo pensava que era com que passarà alguna cosa. No que estigui brut. Ei, que aquí hi ha marro. No. Que passarà alguna cosa. Sí, però bueno, ara, clar, jo m'imagino com vaig a fer-me un supercafè, que aquí hi ha marro. Potser és la diferència generacional que tenim tu i jo, també.
tampoc ens porten tants anys. Bé, Tool. Doncs resulta que aquest fantàstic amfiteatre, d'ensueño, la distància entre les bancades era bastant estreta. I els alemanys, diguem-ne que els agrada això del veure. I no hi havia manera que s'estiguessin quiets. Era un no parar de passar gent i tu havies de fer el contorsionista, t'havies d'aixecar, t'havies de canviar de filera per deixar passar la gent. I va ser només començar, saps? És allò que sona la primera nota, tothom de peu. I com una missa. Sí, i l'Àlvaro, no! S'ha gerat una mica. I igual. I res, i això ens va marcar una miqueta a l'inici del concert. Després va millorar molt, també s'ha de dir. Bueno. I el nostre masoquisme ens va portar per veure el concert d'uns dies després a Cracòvia. La de veritat, Cracou. Hòstia, Cracou. Ara he pensat. Sí, això, Cracou. Perdó. No. És que... Perdó. M'he quedat molt pillat. Cracou. Bueno, estem en un... I era espectacular. Però bé, va ser un viatge molt maco. Ens ha permès descobrir que podem fer viatges low cost, tipus London. És que el vam explicar, sí. També el podem fer amb ell. Vam caminar molt i vam tornar molt contents. Sí. I després vam estar a la celebració de... Com es diu? L'enllaçament, no... Sí, no? L'enllaç. L'enllaç de dos amics. Bueno, una amiga i un amic. Un amigui. Un amic i una amiga. Joder. Costa, Sí. I, bueno, va ser tota una experiència tornar-nos a reunir... Totes. I totis. Sí. En Toti de la Roma. El Toti, deu estar fins als collons. El Francesco Totti. El Francesco. Ostres, jo ara... El jugador més inclusiu de tota la història del futbol. Sí. El Francesco Totti. Sí. Però bueno, ja estava rodejat sempre de Buffon, o sigui que no passa res. Aquest és un acudit especial pel que els hi agrada el futbol. O per qui no els hi agrada el futbol, ja que és Catenaccio i és l'antifutbol. Jo ara... El Nacho? El Nacho? El que has dit del Nacho. Catenaccio? Catenaccio. Diu otra vez, Nacho suspendido. Catenaccio. Tu fica'm amb el bol, amb el guacamole, Catenaccio. Sí. Los Ignacios. Sí. Jo, mira, amb l'Anna portem una setmana que volem veure la pel·lícula. Has vist Poor Things? Poor Things? No. Nosaltres tampoc l'hem vist encara. Poor Things? Però estem veient la filmografia del director. Què es diu? Que es diu... La Llamantus? Com es diu? El Llamàntol. El Llamàntol. Bueno, hi ha una pel·lícula que es diu Lobster. La langosta. La langosta. L'has vist? No. Bueno, doncs... tracta de... Pensa que l'últim que jo he vist és el videoclip del thriller... De Michael Jackson? No, tipus Bollywood. El que estàveu veient aquí fa un rato. Exacte. Vale. Sí. No, però de pel·lícula, quina és l'última? L'última pel·lícula que he vist? No, he vist sèrie, que m'he posat al dia amb The Boys, mentre sopava, és a dir, allò que dius, sang fetge, els quarteraments, mentre... Sí. És com un leproso tocant la guitarra. L'última pel·li que he vist és la de La zona d'interès. Jo l'he vist també. Aquesta és l'última pel·li que he vist. I això va afectar el teu viatge a Berlín? No. No tenia cap interès. Perquè bàsicament estaven igual. Saps? Com si no passés res. Clar. Sí. El director de la pel·lícula es diu Giorgos Lanthimos. Això, Giorgos Lanthimos. Clar. I no enganya el seu cognom, perquè quins timos de pel·lícules. Giorgos Lanthimos. Ara que estic aprenent una mica de grec, està el Primeros Lanthimos,
Està el primeros l'últimos i l'antepenúltimos. i el Yo los Lántimos, que és el petit de 3 germans. Doncs aquest fa cinema, podríem dir surrealista, no? Tipus Lynch no, perquè el Lynch seria més oníric, però vaig veure amb l'Anna la pel·lícula de La Langosta, que si et quedes solter t'envien a un hotel i tens 45 dies per trobar parella, i si no et transformes en l'animal que has escollit, has triat abans, perquè al final si no assoleixes estar amb algú et transformen en un animal. Que guai. Sí, tu quin animal triaries? Així puc escollir el que vulgui. El que vulguis. Hòstia, no ho sé, no? Perquè aquí podries dir un os, un llop, com mola, no? Però no ho sé. Ara no ve un corb, un ximpanzé. Clar, quan trien un animal d'aquest tipus, o un lleó, per exemple, pots acabar a un zoològic, que és la putada. Clar. Però veus un corb, no està malament. Clar, un corb, segons quin ésser humà, un xoni. No? Juan Carlos. Per exemple. No tries un elefant perquè els reis, els borbons... Però si tries un Juanca... Un Juanca... Te'n vas a Dubai. Exacte. De viatge. Vaya, a gastos pagaos. I a viure com un animal. Ja te digo. Ja te digo. Ostres. Mira, què t'anava a dir? Digui'm. Et anava a proposar per fer... Mira, ara que portem 20 minuts... Sí. Ja que estem sense pressupost i no ho hem dit encara en aquests 20 minuts, això és final de temporada. És veritat. Això és final, és a dir, no... Fa massa calor per acabar. Fa massa calor per acabar, no tenim llum... Sergi em va dir d'anar pagant una espelma cada 20 minuts. Em sembla bé. I si fem un programa que duri una hora, fem divisió. Em sembla bé. Aleshores, com que portem 22 minuts... Apago jo la primera. Sí, però quina vols? La del mig, no? Fas amb saliva? Deixarem la del mig, home. Sí? Jo pago la meva. Vinga. Ahí està. Tu pagaràs la teva. I al final se n'anirà la llum. I ja està. Jo, sí. Crec que ens està quedant un programa íntim. Molt potent, avui. Molt potent. Molt potent. Molt íntim. Sí. Sí. I a l'Anna jo crec que li està encantant perquè no està movent ni un dit, no està fent res. Jo és que a les forques no sé què està fent, no la veig. No hem posat ni càmera ja perquè dèiem, per què, si no se la veu. Se la vi, tarari que te vi. Ara que se'm veu a mi només, en aquest plano, el Pep se'l veu encara o no? Sí. Sí, se'l veu. Clar. Sí. Soc un fantasma. Ostres. Doncs... Una mica més de foc. Oh! Avui he llegit una cosa... Vols provar-ho tu, que no ho has provat encara? No, saps què passa? Que quan fas el xuclun... Sí. S'encenen uns llums liles... Sí. Fa que brillin les tombes que tens al darrere. Les tombes? Les tombes que tens al darrere. Hòstia, és veritat que I realment em provoca una sensació una miqueta m'estic fent caqueta a sobre. Així, mira, puc fer red? Puc fer green? No, ja no. És que no es pot abusar. És com l'església. No, si s'abusa molt, no es veu la llum de Jesucrist. Sí, perquè ja es pot dir en veu alta que l'església és la principal font de pedrastes, de pedòfils, de depravats. Bueno, no sé si ho has dit en veu alta, però... Es pot dir o no es pot dir? Es pot dir. Ah, val. Home, ara que estem en aquesta segona fase de programa, què portem dient? Portem dient tots els últims... Bueno, sempre que ens veiem, diem que ens tallem molt, que no som suficient irreverents. Anem a cagar-nos amb tot. Anem a cagar-nos amb tot. Cago en tot. Per cert, el búnquer, el programa del búnquer, sí, tindria enveja d'aquesta performance que estem fent.
Vols dir que no perquè això és un búnquer de veritat. Vols dir que no ho han provat de fer mai? No ho sé. Perquè... Aleshores m'estàs dient que estem intentant fer una barreja entre el búnquer i el Cuarto Milenio? Cuarto Milenio no, perquè Cuarto Milenio també té llum. Tienen más luces que sombras. A mi m'agradaria... Sí. Espectros del Averno. A mi m'agradaria convidar... Ja que estem en aquest plan... T'agradaria convidar el Trump? No. Ja ho sé. El Donald Trump. És el teu somni humit. No, estic buscant aquí que m'agradaria... No, m'estic equivocant. M'agradaria convidar al senyor Fernando. El Fede. No, sí, el Fede. Fernando, de apellido Mérides. No, és Fede. ¿Fede? Fede Mérides. ¿Fede Mérides? És el Fede Mérides. És el Fede Mérides. Ostres, no sé, m'agradaria que... Explica'm una mica qui és el Fede Mérides. El Fede Mérides? Sí. Què és? Hòstia... Què ha sigut això? Un esperit. Ostres, quin susto. S'ha caído un foco. M'estic començant a cagar, de veritat, Fede Mérides és... crec que... Hòstia, és que vam parlar fa molt de temps, això, fa 3 programes. És a dir, fa un mes i mig. Sí. Crec que vam dir de fer dades històriques fake. Ah, sí. Bueno, això estaria bé per la segona temporada. A mi em queda la lombriz, per no dir el gusanillo, de fer un directe. La lombriz. Em quedo amb les ganes de fer un directe al Globs, que el Pep no vol que fem el Globs. No vol? No. Ho ha dit? Hem de parlar amb la Judit. Ho ha dit obertament? Ho ha dit obertament. Va dir, a mi no em molesteu. Que per cert, que aquest divendres ve el Bruce Springsteen i segurament tancarà el bar. Aquest divendres ve el Bruce Springsteen al bar? Sí. No, té concert a Barcelona. Ah, cony, hòstia. Jo soc molt literal, tio. Sí? A mi m'has dit que vindrà al bar... Per això t'agrada a tu, Clar, per això m'agrada... Perquè és lateralus. M'agrada mil. Lateralus. A mil m'agrada a tu. Exacte. Això els cromanyons lligaven així. A mil m'agrada a tu. Home, Trull és molt percussiu, molt tribal. Vaig veure el vídeo que... Sácalo. No apaguis la... No, és a dir... Se m'ha aclarit la veu. Ah? Ostres. Hòstia. Què ha passat? No sé, però se sent millor ara. Però dona'm una narració que te la llegeixo, que te l'explico. Dona'm un cuento xino. Una cosa, xino, tu no havies dit que portaves un parell d'idees? No, d'idees no, de dades absurdes i estúpides. Fem. Vols una? Home, sí. Anem a cagar-nos amb el món. La primera que porto és que l'altre dia llegia: avui han nascut 236.000 nens i han mort 104.000 persones. Una cosa així. És a dir, que com en un dia la població... Ara m'he inventat els números, però és igual. Diguem-ne que la diferència era només avui creixem 105.000 persones en tot el món. És com Hisenda. Mal. Ho estem fent malament. Quina solució posaries tu? La meva solució a tot això seria la recerca aeroespacial. Recerca aeroespacial? Anem-nos a un altre planeta. Sí? Tu creus que això ho solucionaria? A veure, hem d'abraçar la nostra natura. La nostra natura és que som incapaços de preservar el nostre planeta d'una forma sostenible. Per què? Perquè no parem de créixer com a individus. És a dir, encara que nosaltres deixéssim de consumir els recursos que estem consumint o els ajustéssim al mínim
imprescindible. Que no passarà. Que no passarà. No pararíem de créixer, amb la qual cosa seria com a molt difícil poder-nos quedar aquí. Som pitjor que el Covid. Joder, ja t'ho digo. Som pitjor que el curro. Que el Curro Jiménez. No, el curro, el de l'Expo del 92. Hòstia, el curro. El Covid, el curro. Igual. Vale, associació d'idees. Fedemèrides. Doncs això. Aleshores veig que l'única solució seria avançar amb la nostra tecnologia lo suficient com per... Fugir. Del camp. I això no vol dir que fotria a la gent que jo crec que no s'ho mereix a dins dels transbordadors per viatjar, saps? És a dir, jo em quedo, tu te vas... No. Jo seria dels primers que m'hi ficaria. Sí? Absolutament. Ostres, jo no, A mi em faria molta angúnia anar... No sé, primer, anar a un viatge sense saber si arribaràs, perquè jo en mans de bojos com l'Elon Musk i tota aquesta penya, hòstia, jo no em poso. És a dir, prefereixo veure abans com... Però mira tu des d'una altra perspectiva. Ja estàs dins d'una nau, que és la Terra, que té el seu aire, i que el seu viatge és donar voltes. Una